que ha de tenir funcions de caràcter consultiu i prescriptiu en qüestions bàsiques que afecten el seu autogovern, com per exemple l'atribució de competències dels consells insulars, el finançament, l'organització territorial i institucional, la legislació que afecti les competències pròpies dels consells insulars, etc. I en aquest sentit, crec que val a dir que podríem fer un poc de repàs del passat més immediat per veure que fins ara això no ha estat així. I per tant és important posar en marxa la comissió, ara sí, encara que sigui uns anys després d'aprovar l'Estatut, per tal que sigui una realitat. Ens trobem com lleis, com la llei turística, la llei agrària, la llei de finançament dels consells insulars, que no han tingut l'oportunitat de participar, de ser objecte d'aquesta comissió, entre altres coses perquè aquesta comissió no es va constituir. I es podrà dir que el govern en aquell moment sí que va consultar els consells insulars, a la qual cosa cal dir immediatament que aquest no és subjectiu. Primer, no pot ser una qüestió discrecional d'ara sí o ara no depenent de les conveniències de l'executiu. En segon lloc, una cosa són les consultes de l'executiu i una altra, molt distinta, la coordinació del legislatiu amb els consells insulars. I tercera, quan l'executiu consulta els consells, ho fa amb el govern dels consells insulars. En canvi, en la comissió hi tindrà presència el Consell Insular com a corporació, com a govern i oposició. A més del caràcter prescriptiu, la comissió també hauria de ser informada, així es recollia aquell debat de l'Estatut d'Autonomia el 2007, per a poder debatre assumptes tan rellevants com la dotació, distribució i regulació de recursos lligats a la llei de finançament dels consells insulars, les seccions del projecte de llei de pressupost de la comunitat autònoma que afecti els consells insulars, els convenis i acords subscrits pel govern amb els consells. Jo no sé, i tampoc no vull generar aquest debat avui i aquí, si aquest és un camí federalitzant o confederalitzant, però el que sí sé és que és el camí per adaptar la realitat institucional de gestió i de presa de decisions a la realitat sociològica i de necessitats d'aquesta comunitat arxipèlag feta de comunitats illa. La proposició de llei que es tramita durant aquesta legislatura, i per això és un orgull que aquesta primera proposició de llei parli precisament de consells insulars, és a dir, d'aquells governs de cada una de les illes que creuen, que consideren, que defensam que han de jugar un paper protagonista en aquesta comunitat. I simplement acabar dient que efectivament, el Parlament, el govern, no serà de les Illes Balears, sinó és el Parlament i el govern de cada una de les illes, de Mallorca, Menorca, Eivissa i Formentera. I crec que aquesta voluntat que avui es manifesta, doncs, comença un camí i espero que molt prest la puguem tenir com una realitat. Moltes gràcies.